Sèrie Espanya. Hola, Berta Roca. Et fa il·lusió estar en Love? Moltíssima, moltíssima il·lusió em fa. A mi em fa moltíssima il·lusió perquè la Sèrie Espanya no només és una de les cares més conegudes de TikTok Catalunya ara mateix, sinó que també ets una cara molt coneguda d'Eva. Ho soc. A mi em fa molta gràcia perquè fas uns vídeos molt variats a Eva. Sí. He estat buscant i els últims tenen temes molt, molt diferents, com ara curiositats sobre la superlluna, per una banda, sí. Com viatges sola sent una dona, curiositats sobre l'Arc de Sant Martí. Bueno, la primera pregunta és, tries tu els temes? No, jo no ho trio. A mi m'ho passin. Jo he après moltíssim sobre la vida en general per tots aquests temes que estic parlant a Som Eva. Clar, perquè a tot això tu ja ets TikToker. Quan fa més o menys que penges TikToks? És que no fa ni un any. Jo vaig començar cap a l'octubre-novembre de l'any passat. Cap a l'octubre-novembre de l'any passat en català? Sí, mai ho he fet en castellà. Mai has tingut aquella època que han tingut tots de... Un vídeo vaig fer en castellà i ni estava parlant. Era 5 coses per fer con tus amigas en casa i eren titulets, saps? I és que em feia vergonya fer un castellà, saps? En plan, jo mai parlo en castellà, que impostora, saps? Jo, de fet, et vaig conèixer pel vídeo en el que ploraves per un ex. No sé si podem parlar d'això ara mateix. Sí, podem parlar, podem parlar. Com ho portes? Perquè ara estàs molt amb el de buscar un catalanet. Sí, a veure, ho porto bé. A veure, realment a les xarxes no es veu tot. Jo per dins ploro cada dia, segurament. Encara? No, o sigui, per dins. Però jo no ho manifesto, però jo estic trista, tinc el cor trencat. Jo el trobo a faltar moltíssim. Però s'ha de fer vida, s'ha d'avançar. I és veritat que lo de buscar un catalanet encara està una mica en stand-by. Lo de buscar un catalanet era perquè... Bueno, jo al principi sí que vaig agafar carrerilla, en plan, necessito trobar algú, saps? Com tenia pànic a estar sola. I després vaig veure, o sigui, intentava tindre relacions amb nois i veia que no quajava perquè jo no estava bé, necessitava una mica de curació. Sí. Vale, perquè a tot això expliquem una mica què és el de busco un catalanet, perquè em sembla que si no la coneixeu i no la seguiu, el de busco un catalanet ara sona com molt raro. Què és això, Cèlia? A veure, vaig anar al programa que tots coneixeu segurament de 4, de First Dates, i allí se fa un càsting ultra extens i em van demanar, tu què busques en una parella? I vaig dir, pues, moltes coses, i d'entre elles vaig demanar que fos catalanet, però no per res, sinó perquè... Jo me vull sentir còmoda en la meva parella i parlar la meva llengua. Sí, sí. Saps? No parlar ni en anglès, ni en castellà, ni en cap altra llengua. I llavors això ho van agafar la gent i em va començar a dir com catalufa, endogàmica, no sé bueno, què. Bueno, lo típic, no? Sí, lo típic, ja ho saps tu, no? Sí. I res. I llavors, bueno, vaig fer... Jo estava a un esdeveniment a la Vall d'Aran i allí estampaven gorres i em van dir, què vols que t'estampi? I vaig estampar, busco un catalanet, en plan, els que no volíeu que busques catalanet, preneu. Molt ben fet. Sí. Va fer èxit? Sí, llavors la gent m'ho demanava, en plan, jo et vull esta gorra, i l'Adri, que és el noi que me la va estampar, em va dir, Celia, ho podem fer realitat, si vols. Si vols, podem vendre gorres. I dic, què dius? I ho vam començar a fer de broma i al final un munt de gent ha volgut la gorra. Perdoneu per no haver-la portat, me l'he deixat. A part, no me'n queden, n'hem de tornar a fer la setmana que ve. Heu fet sold out, és molt gros, eh? És molt fort, sí. Saps què passa? Que també anem molt lents, eh? És agafar la gorra, planxar-la 2 o 3 vegades, imprimir allò, tallar-ho... O sigui, és una manualitat, saps? Però a tu t'ha funcionat realment? Tu has dut la gorra algun dia i se t'ha costat un catalanet dient-te «Ai, he llegit aquest missatge i mira, estic disponible». Sí. T'ha passat de debò? O sigui... A veure, saps què passa? Que a mi ja se'm coneix una miqueta i llavors se m'apropen en l'excusa de que «Ai, t'he vist a TikTok, la gorra, vale, tal». Però serveix molt perquè, saps què vaig fer? A un noi que m'agradava, doncs, li vaig ficar la gorra, me la vaig canviar en la que ell portava, no sé què. I en això pots jugar, saps? Mare meva, la Cèlia, eh? Sí. Sí, explica'ns una mica més sobre tu. Doncs jo soc de les Terres de l'Ebre, ja ho noteu pel meu accent. M'encanta l'audiovisual, soc una loca apassionada. Des de molt petita li demanava la càmera a mon pare, la VHS, i feia vídeos i tal. Jo penjava vídeos a YouTube de petita, però a l'institut m'ha fet molta vergonya i els vaig esborrar. I també mons pares me deien, Celia, millor que no es vegi molt, no sé què. I llavors jo vaig seguir fent com la vida que s'ha de tindre, no? D'estudiar, anar a batxillerat, uni i feina. Sí. I quan ja tenia una feina, feia 3 anys, i dius, bueno, ja tinc una vida, puc ja fer el que vull? Mama, papa, gent del món.
I llavors vaig dir, no perdo res, perquè la feina on estic me seguiran volent encara que faci vídeos a YouTube, així que és el moment. Però de fet vas penjar un vídeo un dia dient he decidit deixar la meva feina per dedicar-me plenament a ser influencer. I me'n recordo que en aquell moment tampoc tenies tants seguidors a TikTok, o sigui, ho vas arriscar tot. Vaig arriscar-ho tot. També és veritat que jo, a part de lo d'influencer, guanyo diners de ser filmmaker, en anglès, que és editora i operadora de càmera, editora de vídeo. És com un conjunt, és una figura que fa tot, saps? Okay. I com que sóc això, d'això em puc guanyar la vida bastant bé, saps? O sigui, els teus dos sous seria per una banda creadora de contingut, per altra filmmaker, ho he dit bé? Sí. Vale, molt bé. Parlem una mica d'Amposta, que ahir o abans d'ahir vas fer un vídeo dient que et senties mig de Barcelona, vale. Mig de Terres de l'Ebre. No, mira, reivindico, sóc de les Terres de l'Ebre i faré una puta gorra que fique soc de les Terres de l'Ebre. Una altra? Perquè sí, perquè m'he enfadat ja, hòstia, que la gent als comentaris dient-me tu m'aixiràs de Barcelona! Mira, la gent és que com que dic no m'explico bé o algo, o sigui, jo no he dit que jo sigui de Barcelona, però quan jo estic a Catalunya sí que puc dir soc de les Terres de l'Ebre, perquè la gent sap ubicar-ho i sap on estic i tal. Però si jo a tothom li ha passat que tu viatges fora de Catalunya, sí, i no diràs joder, o sigui, jo dic Terres de l'Ebre, no ho saben, on està? Bueno, prop de Barcelona. Ah, Barcelona, sí, Barça, venga. Bueno, pots dir a small town near Barcelona, t'ho inventes una mica i al final acabes totalment allà mateix. Jo després vaig entendre que era un tema més de reivindicació de la gent de les Terres de l'Ebre, que sempre són com los marginats i estem al cul del món i tal, i ells estan orgullosos de que jo estigui aquí com creixent i a les xarxes i m'apoyen moltíssim, llavors ells volien que portés com a bandera. I tenen tota la raó, jo això no ho havia vist així, dels errors s'aprèn i jo ara diré sempre a tots arreu del món, fins a la Xina, diré que sóc de les Terres de l'Ebre. Molt ben fet, és que de fet creadors de contingut coneguts actualment de les Terres de l'Ebre, tu i Berti, vale, sí. Albert Paga i MP, Josep MP és un altre noi. Per cert, tema creadors de contingut, en coneixes algun? Ets amiga d'algun creador de contingut en català? No, de tu, ara. Ai, de mi. De tu i, bueno, de Berti, perquè és de les Terres de l'Ebre. I vam estar liats, va ser un moment, és que allí tot és... Allí sí que acabes de fer la confessió de que tu i en Berti vau estar liats? Sí. O sigui, no era broma quan vau penjar a TikTok, em pensava no, que... No, allò sí que era broma. Vam estar liats feia 3 anys abans d'aquest vídeo. I llavors ell se va fer creador de contingut. Vale. Bueno, i durant 3 anys no mos vam parlar, i llavors jo em vaig ser creadora de contingut, i llavors mos vam enviar un missatge rotllo, mos trobarem algun dia per n'este món, què, solucionem lo nostre, i mos vam tornar a fer amics, i ja està. Amics i punt, no? Sí. I de Deva, has conegut algú? Algun company? Ah, sí, Deva, sí, perdó, sí. A totes les creadores Deva, a la Bet, a Pep Munta, al Quique i al Jalil. I superbé, no? Super. Sí. Sí, de fet, els vaig conèixer quan jo encara quasi no era ni creadora. O sigui, jo vaig fer un càsting per entrar a Eva. En sèrio? Sí, era... Ai, això no ho sabia. Era a través d'un càsting. Los 5 vam entrar a través d'un càsting perquè alguna altra creadora de contingut m'ha preguntat, en plan, com és que t'han triat a tu i a aquesta persona i a mi no. Ok. I vaig dir, va ser per un càsting, no, saps? I vaig passar 2 proves i em van dir, mos agrades, vinga, mos agrades pel teu dialecte. I jo va ser com, oh, que bé, perquè no hauré de forçar cap paraula ni cap res, saps? Clar, perquè tu, de fet, alguna vegada havies denunciat a TikTok que, per exemple, havies aparegut com en algun programa i a l'hora de subtitular-te el que deies, doncs ho feien de manera equivocada. Sí, i de fet a Eva no subtitula tal com parlo i alguna persona m'ha dit, escolta, lo, se pot subtitular lo i és correcte, i és veritat, però no és estàndard. Ok. Llavors, s'ha decidit des d'Eva que es farà sempre d'una manera i no passa res perquè a mi me deixen dir-ho de veu, me diuen tu parla com tu parlaries en l'olor, en tot el que tu dius, però subtitularem en un català estàndard a tots els creadors que sou d'Eva. Molt bé. Per estandarditzar-ho. Me sembla bé.
almenys si se sent ja és una altra cosa. Perfecte. Escolta, tu, a més d'estar a EVA, també has tingut altres aparicions a altres mitjans de comunicació, no? Sí. Perquè ara ja tens com molta, molta visibilitat a diferents mitjans. Sí, estic hasta la sopa, eh? És que... Hi ha algun projecte que ens puguis avançar ara, a aquesta nova temporada? Tens alguna cosa entre les mans? No, estiré molt a EVA. Estaràs molt... Seguiràs estant a EVA? A EVA... Vale. I en algun altre àmbit d'EVA, saps? O sigui, et veurem una mica més cara? Sí. No només en els vídeos que fas? Sí, i en algun altre puesto, sí, d'EVA. I ja no ens pots dir res més, no? Ja ho veurem, estem EVA. Clar, perquè encara no ha sortit, sí, ja ho veureu. Ja ho veurem, L'amor i... Tu i l'amor, estàs absolutament boja. De fet, aquest estiu has anat als Açores, a les Illes, i també allà vas lligar amb un futbolista. Ens pots explicar això? Mira, pues... me va començar... És que allí està la meva amiga que va vindre amb mi a Açores. Bueno, un tio me... Bueno, me va començar a seguir ell. I dic, com collons m'ha trobat? Jo crec que per penjar una història i ficar la ubicació te poden trobar. Sí, és cert. Llavors jo crec que va ser d'aquí. Lo fort és que jo el vaig donar a seguir, ell me va parlar, jo no li vaig... jo no li vaig donar a seguir, la meva amiga va fer, seguir, venga, follow back. Total, que jo estava supercagada, no sé què, me parla, no li contesto i me'l trobo en un súper. És que és tanta casualitat, o sigui, realment la vida volia que passés algo. Ja, i damunt mos creuem i pareixia que anéssim a càmera lenta, saps com... A tot això era guapo en persona? Fuà, molt. Però és molt conegut aquest jugador? Jo crec que no. Doncs digues el seu nom. Ah, sí. Diogo Cabral, se deia. Diego què? Diogo Cabral. Juga a primera de les Açores. O a primera o a tercera. No ho sé. Primera, tercera, ja bastant. Però no ho sé, eh? Jo no me n'entero. M'ho explica amb un germà quan li vaig ensenyar la samarreta d'ell. I què passa? Que a mi em fa cosa que ell veigui, que jo li vaig dir no vull quedar amb tu, però explico la nostra puta història, que no ha durat ni 3 segons, a TikTok. I llavors al TikTok la gent, no sé com, lo va reconèixer per la foto de perfil que vaig penjar de la captura de xat. Sí. I el van etiquetar 4 o 5 vegades, jo borrant el comentari perquè no ho veies, saps? Bueno, realment, si el veu tampoc entén el català, o sigui que s'hagués quedat... Bueno, sí, català i portuguès sembla bastant, però bueno... me va deixar de seguir al moment que li vaig dir que no volia quedar, així que... Bueno, ell ho va intentar. Sí, sí, sí. Ell va deixar-ho anar, va veure que no, i finalment, doncs mira, sí. No va passar. I ara en l'amor sempre fem una pregunta al Love, que és... Tens un semàfor. Verd vol dir que estàs absolutament soltera. Amber vol dir que tens alguna cosa però no és molt seriosa. Vermella és que estàs taken. Quin és el teu semàfor? Subverd fosforescent. Ja ho sabeu, buscar un catalanet, etcètera, etcètera, etcètera. I hi ha perspectives de futur? On veus que tira tot això? Et vols seguir dedicant plenament a la creació de contingut? És que m'ho passo molt bé creant contingut, saps? I jo crec que a tu també et passa, que dius, és que si tingués tots els dies lliures de la meva vida, crec que faria TikToks, en plan... En sèrio? Sí, crec TikToks, que sí. TikToks, eh? No t'agrada un altre format. O sigui, format. Dic TikToks per, no dir, un vídeo curtet sobre el que estic fent, saps? Perquè, per exemple, un podcast, aquest format t'agrada? M'agrada, però saps què passa? Que a mi m'encanta el vídeo. O sigui, jo estic obsessionada en el vídeo, vale. Saps? I en l'edició de vídeo. I jo crec que això... M'han preguntat algunes vegades i sí que me mola, però crec que m'agrada molt més. I lo directe, per exemple, fer directos no m'agrada perquè no hi ha edició, saps? Com estar jo allí parlant... O sigui, que això t'ho estàs passant fatal. No, estic superbé. Perquè, clar... Però és el que vull dir, que si jo hagués de fer una cosa que tots els dies, crec que seria editar vídeos. Crec que sí, no sé. Però això també pot ser el meu èxit, perquè no me canso, saps? Vaig provant a veure què funciona més, no sé què i tal, a veure què m'agrada més a mi també. No, absolutament. Jo sempre que em surt un vídeo teu dic, jo no sé d'on treu les idees, però sempre té una cosa de què parlar, eh? Sí. Bueno, doncs et seguirem veient per EVA, et seguirem veient a les teves xarxes, fes una mica de promo. Bueno, les meves xarxes soc Celia Espanya, no l'he triat jo el meu cognom, vaig néixer en este cognom i ma mare, bueno, el va canviar i, bueno, total, Celia Espanya en NY com de Catalunya, vale? Doncs ja ho sabeu, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu.
Oli Wiggy, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Loft, ja ho sabeu, a les plataformes d'Evo, TikTok, Instagram i YouTube.